Bon dia, Jan. On vas? T'han decidit. Ui! Bon dia. Quina volia. A veure... Això. Sí, ja t'ha caigut, no? Sí. No la trobaràs pas, no? Avui és... On està el Jan aquí? Dissabte? Hola, de treure's les borrilles. Quina borrilla. Hola, quina borrilla. Que maco, eh? Bon dia, Jan. Bon dia! Jan! Passa de mi, aquest nen. S'està traient les borilles. És ben important. Oh, no n'hi ha cap. Hoy, buen menú, buen menú. Que bonic queda, eh? Tots aquests colorits. Bon dia! No n'hi ha cap. No hi ha cap borilla? No, Ja les has tret totes? no dos. Només has tret dos i ja no n'hi ha més? No n'hi ha una. On hi ha una borilla? Has deixat... Papa, tens una borilla a la teva tauleta. Per regal. Quin dia és avui? Avui és Rimes. I dale, dimarts. Avui és dissabte. Dissabte. Avui fa molt bon dia i estem comprant a Anem a plaça. veure com té la pupa el Jan avui. Jan? Com tens la sang? A veure. El moradet se t'ha fet crosteta ja. Això l'haurem de cuidar, eh? L'haurem de ficar crema pel sol. No és crotet. Què vol dir això? No és crotet. Crosteta no és? No. Què és? És sang. Bueno, doncs és sang. T'has segur? Sí. El Jan ens està ajudant a treure les coses del cotxe. Els sabes o no? Que macos, oi? A veure com l'hora. És una més dolça. Carai, quina sort que hem tingut. M'ha ajudat a descarregar el cotxe. I formatge, i calentonet. Digues, és que el pa hi fa molt, papa, i aquest pa és molt bo. És super de bo. Sí, perquè és d'allà Can Pixa. can 5 minuts, o can no sé què, fet d'ara, o fet de ràdio. Can 5 minuts, eh? Ja. M'estic fent un eco. Bueno, m'estic bevent un eco. Sabeu l'eco? Us en recordeu de l'eco? Jo quan era petit bevia eco. Després vaig deixar de beure'l i ara en torno a beure. Perquè he deixat el cafè. Vaig deixar el cafè el 25 de novembre de l'any passat, que va ser pel casament. I tu que veus eco? Jo sempre. Sempre? Des de que el bec jo, no? Una mica diguéssim. Sí, perquè així no em poso nerviosa. Vale? Vale, Tranquil·la, a mi també em va molt bé, Ja no tinc tant nervis. Què esteu fent? Una construcció. Una construcció? Sí, tots grisos. Que hem d'anar a la fira de Sant Pons, Jan. Digues sí? I a la Riera. Digues sí, papa, ara. Mira. Quan l'avi acabi de Hola, molt bé. dinar... Anem a fer un vol. Bueno, ara sembla que el dia s'ha nublat, una mica. Ah, no, espera, no és un núvol. És... Bueno, estem anant a la fira de Sant Pons, de Mataró. I a més aprofitarem i veurem la fira d'art i pintura que hi ha muntada a la Riera. Jan, que anem a la fira de Sant Pons? Sí. Amb qui? Amb l'avi. I amb qui més? Amb el papa. Molt bé. I amb nena. Bueno, doncs hem arribat a la fira de Sant Pons. Mira, és això. Quin té tota aquesta gent? A veure què hi ha de bo.
d'escalivada amb anxoves. A veure, prova. Molt bé. Oh, man. Ah, mira. Mira, Jan. Té, sobrassada. Una mossegada de gran. Ara. Aquestes? Vale. Què has agafat, Jan? Aquestes xutxes. A veure, ensenya-m'ho. Mira. A veure, on do? Quanta? Ui. La s'obrim? A veure, prova. Bo? Ah, rico. També té nada més la taronja, eh? Ai, la llimona, eh? I una tartana. Hi ha una tartana i un carro, però el que passa és que no acabo d'entendre això que és de la Fira d'Art i Pintura. No, Però bueno. què? Ah, no, això deu ser ja de Sant Pons. O de Sant... o dels Tres Toms. Vista amb una altra persona. Li estem fent un dibuix a la mama, perquè estigui contenta. Que hi ha aquí un espai habilitat per fer manualitat. Què és això? Làmpara. Una làmpara, molt bé! El Jan ha dibuixat una làmpara. Un sol? Quins temps quan dibuixava còmics? Vinga, pinta. Però mira. Què ha passat? Ara tu pinta'l. Què? És una feta. Ai, sí! És festa! És veritat! He pintat un sol, però es pensa que és unes banderetes de festa. Ah, que sí? Va, pinta l'estronja. Uau, però és feta. Sí, està molt bé. Fem més, vale? Aquí i aquí. Escriu el teu nom. No senta el meu nom. Mira, posem. Agafa el fort, que l'escriurem. Mira, eh? Una J. Una A i una N. Jan. A veure? Perfecte. Li portem a la mama? Sí? No, però falta. Ara. L'obra d'art està quedant estupenda. Mireu. Es diu Aquelarre de l'Eli. I és una mena de festa de la Eli del Pocoyo, que suposo que la coneixereu, si sou pares o nens. Però si sou nens no crec que estiguem mirant Quan això. el pinzell... Mira, quan el pinzell està brut, neteja aquí. Xulo! Molt bé! Escolta, t'està quedant molt bé això, eh? De quin color és? Blau. I quin més? Més. Molt bé. La fira aquesta està molt ben muntada i el Jan s'ha viciat al taller que tenen aquí muntat per fer pintura i dibuix. Potser ens sortirà artista. El Jan ha entrat en bucle i està fent cops al terra, però no acabem d'entendre quin joc és. No sé, però deu ser molt divertit perquè es riu molt. Agafa alguna de l'aire, ve cap aquí i posa a terra. El Jan m'ha ensenyat el joc. Consisteix en agafar alguna imaginari del terra, corres molt i llavors piques. A que sí, Jan? Sí. Veus? Ja controlo molt. A la tarda li ensenyarem a la mama. Què? Doncs vinga, agafa'l. Jo t'ajudo. Agafa'l amb les dues mans. A poc. Vinga. Demà és el dia de la mare. Ja teniu els regals per les vostres mares? No teniu regalo? luluferris.com.
aneu i regaleu-li un taller, un bonic taller preciós per fer coses boniques. Què és res més bonic? A més, sempre el podeu fer com a regal d'última hora. loloferris.com. Si entreu i ho compreu, tindreu ja el regal per imprimir i ja ho teniu tot fet. D'última hora, i quedareu la mar de bé. Apa, fins demà.